Cançó de fer camí. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a l'estiu. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel mar amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pella, la de l'ona salada, serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem la nostra vida. Maria Mercè Marçà.